Des de la xarxa de comunicació local us volem presentar Canalla, al Pom de Dalt, un nou documental de temàtica castellera però adreçat al gran públic. Moltes persones fan la pregunta què fan aquests nens, aquests infants, entre els 4 i els 12 anys, culminant castells de 10 grans construccions castelleres. Doncs aquest documental intenta donar resposta a aquesta pregunta que es fa tantíssima gent, aficionats del món casteller, però també públic en general. Com és que aquests nens pugen aquí dalt? Què és el que senten? Què viuen? Quines són el carrusel d'emocions que aquesta canalla viu a l'hora de pujar a un castell? Hi ha un risc, hi ha por, hi ha responsabilitat, hi ha companyerisme, hi ha molts elements que formen part d'aquest món i que intentem aprofundir i explicar en aquest documental Canalla, al Pom de Dalt, que és un relat molt obert dels avantatges, d'alguns dubtes que pot generar, d'alguns perills que també hi són al voltant d'aquesta realitat que conforma el fet casteller. Sense canalla no hi ha castells, i això és el que expliquem al documental que estrenem a la xarxa de comunicació local.